Moltes gràcies, alcaldessa. Abans de començar, em permetran que faci una petita broma sense que se m'enfadi ningú. Gràcies, Josep Maria, per traduir la moció al català. T'ho agraeixo de tot cor. Continuem amb la broma, ho dic perquè per si a cas algú això. Dit això, nosaltres estem a favor, no només perquè el Josep Maria l'esforç de traduir el català, no. Estem a favor perquè nosaltres en alguns debats d'ordenances, i el regidor d'Hisenda ho sap, que n'hem parlat, ja proposàvem alguns mecanismes, algunes propostes de cara a treballar aquest incivisme, i per tant creiem que qualsevol iniciativa que vagi en aquesta línia doncs val la pena treballar-la. També el reconec que des de Salut Pública el regidor Aroles ens ha explicat que s'intentarà treballar, no sé si la possibilitat d'un servei o un tècnic dedicat a intentar desenvolupar aquest tipus de qüestions de benestar animal i de més. Jo creiem que la moció també anava en aquesta línia i per tant per això li hem donat suport. Moltes gràcies. Granollers Primàries.